Les dones ens enfrontem actualment a una doble pressió. D'una banda, la de ser mares, com dicta el mantra patriarcal, i ser-ho d'una determinada manera, amb un manual complet, moltes vegades contradictori, del que s'espera de nosaltres. De l'altra, seguint l'ABC del capitalisme neoliberal, com a mares hem de triomfar en el mercat de treball i tenir una carrera d'èxit, per bé que en la majoria dels casos se sobreviu com es pot amb una feina més o menys precària sense renunciar, això sí se suposa, a tenir petits. Ara ja no només hem de ser les mares sacrificades de tota la vida, sinó que a més hem de ser les supermares. Aleshores, el llibre és un crit a rebel·lar-se contra aquests ideals de maternitat inassumibles. Nosaltres hem pres la decisió radical de lluitar contra la maternitat directament no tenim fills. És que si no se't passa l'arròs i et quedaràs per vestir sants. El que planteja és reivindicar l'experiència materna com una experiència lliurement elegida, sense idealitzar-la. O sigui, el capitalisme és patriarcal i té aquesta visió que justament és contra la que val el teu llibre, no? Que la lluita com a feministes, vulguis o no vulguis ser mare, ja és contra això. La maternitat no és només responsabilitat de les dones, és responsabilitat de les dones, dels homes i de les societats en general.